Benvinguts a un nou Com Podcast. Com ja sabeu, Com Podcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies del món de la investigació o les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i també de Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. I avui us portem una nova edició, la quinzena en aquest cas, del curs d'actualització en autoimmunitat i trombosi, que en aquest cas organitzen els serveis de medicina interna i hematologia amb la col·laboració del Departament de Formació Continuada de l'Hospital Universitari Joan 23 de Tarragona. I qui millor que professionals que han muntat aquest curs per explicar-lo. En aquest cas tenim a tot un veterà dels micros del Com Podcast, el doctor David Riesco. Benvingut. Bon dia. I també tenim el doctor José Antonio Porres, que en aquest cas s'estrena amb els micros de Com Podcast. Benvinguts a tots dos. Moltes gràcies, bon dia. De ben segur que, com comentàvem, perquè hi ha 15 edicions, que tothom coneix aquest curs, però, doctor Riesco, dóna'ns més detalls. Bueno, en primer lugar, quiero agradecer la oportunidad que nos das y la voz que le das a los médicos del CAM de Tarragona en este espacio pues tan importante, que para nosotros es de gran utilidad para poder difundir los cursos, las formaciones que hacemos dirigidas a los profesionales sanitarios. Este curso teórico-práctico, como tú bien dices, es su edición número 15. Se trata de actualizar temas de áreas como son la trombosis y la autoinmunidad, que fisiopatológicamente se encuentran muy relacionadas entre sí, ¿vale? Desde el comité organizador, del cual forma parte el doctor Porras y yo mismo, es muy importante poder contar con expertos, ponentes de los diferentes hospitales del CAMP de Tarragona, del área de Barcelona, para debatir, ¿no?, todos estos temas y actualizar conocimientos médicos. Es importante destacar que es un curso que está acreditado por el Consell Català de la Formación de las Profesiones Sanitarias. Estamos aún pendientes por decidir cuántas unidades o cuántos créditos se nos otorgarán, pero eso ya está pues bastante adelantado. Para nosotros es también un espacio importante para agradecer a todos los que de alguna forma o de otra están implicados en el tema. Es importante para nosotros agradecer a la Fundación del Hospital Joan 23, al Departamento de Formación Médica de nuestro hospital, toda la implicación en la organización de este curso, a la industria farmacéutica por el soporte económico para poder realizar todos estos cursos que habitualmente vamos organizando, y también evidentemente a la Academia de Ciencias Médicas de Tarragona y al Colegio de Médicos de Tarragona, pues entre todos hemos vuelto a hacerlo realidad esta nueva edición. Si parlem de dates, perquè potser seria interessant saber també durant quins dies se celebrarà aquest congrés. Sí, mira, serà en jornada de tarde, los días miércoles 22, jueves 23 de noviembre, después de las 4 de la tarde. Intentamos hacerlo en un horario que sea fácil para poder trabajar durante la mañana y luego hacer un ratito de formación. Y el día sábado, durante la mañana, también por logística, se ha fijado el taller el día sábado, será el taller teórico práctico de imagen. ¿On ho feu, això? Bueno, aquest any tenim la sort de poder-ho fer a l'Hospital de Joan 23. Com has dit a la presentació, aquest curs fa 15 anys que l'hem fet en molts llocs de Tarragona, però l'any passat se van inaugurar a final d'any unes aules de formació a l'hospital que es van renovar i que estan realment en bones condicions per fer aquest tipus de curs, i ho farem a les aules de formació, a l'àrea del coneixement de l'edifici I de l'Hospital de Joan 23. Doctor Porras, si el doctor Riesco ja ho apuntava al principi, però quins temes es tractaran durant aquests 3 dies? Bueno, aquest curs és un curs especial perquè tracta de dues temàtiques que realment d'entrada no tenen massa relació. Sí que hi ha punts o temes que conflueixen, no? Però vam juntar la trombosis amb l'autoimmunitat, i té cada dia dues parts. Una primera part que és de trombosis, on parlem des de coses molt generals a coses molt específiques, perquè una mica va dirigit a tot tipus de persones que estiguin interessades en aquest tema, i doncs parlarem de trombosis amb el malalt ancià, trombosis amb l'embarassada, trombosis complexes que requereixen potser d'unes cures intensives. Es parlarà de molts temes. I en el tema de l'autoimmunitat doncs també parlem aquest any des de coses molt bàsiques com s'ha de tractar o enfocar el fenomen de Raynaud, que és una cosa molt de primària també, hospitalària, i se pot arribar finalment a tindre una malaltia sistèmica, a coses ja molt més fines com el tractament de la nefropatia lúpica.
toquem molts temes i molt variats. Perdona, no sé si anaves a dir alguna cosa més, no sé si t'has llat. Bueno, que té a més, sempre cada any hem fet alguna cosa diferent i aquest any el que n'hi ha de diferent és que n'hi ha uns tallers d'ecografia i capilaroscòpia força interessants i variats. Aquí és on anava, que era la propera pregunta pel doctor Riesco. Tal com avançava el doctor Porras, la novetat d'enguany, potser la més interessant en aquest cas, és un taller pràctic. Doctor Riesco, dones més detalls, com funcionarà això? Sí, mira, la idea es llevar a la práctica los contenidos que se han ido aprendiendo durante las tardes del 22 y 23. Será un taller teórico-práctico el día sábado 25 por la mañana. ¿Ens en pots donar més detalls que aquest dissabte, que és, en què consistirà una mica? Sí, mira, se tratará de practicar, ¿no? Por ejemplo, temas interesantes como son la aplicación de la ecografía en las articulaciones para el diagnóstico de la artritis reumatoidea, la aplicación de la ecografía al diagnóstico de la enfermedad tromboembólica venosa, del TEP, la valoración ecocardiográfica del ventrículo derecho dentro de lo que es la estratificación del riesgo del paciente con tromboembolismo pulmonar agudo, la trombosis venosa profunda, la ecografía de las arterias temporales en el paciente autoinmune y un taller también que consideramos bastante interesante y novedoso, que es llevar a la práctica la capilaroscopia para que los inscritos puedan ir haciendo estas técnicas y generando pues algo de experiencia. Sí, porque al final aquesta clase práctica después ha de tener en el futuro una aplicación práctica a nivel profesional al día a día, y qué mejor que poder trabajar todo justo cuando tienes aquests coneixements més frescos, ¿oi? Sí, de hecho, si nos fijamos, ¿no? La ecografía clínica cada vez tiene una aplicación más extensa en lo que son las urgencias, las plantas hospitalarias, los ambulatorios, en los centros de atención primaria. Ya tenemos hoy en día máquinas de ecografía que nos permiten hacer estas técnicas que son económicas, sencillas, que no tienen una repercusión de efectos colaterales sobre el paciente y que toda esa información nos ayuda a tomar decisiones para el clínico en su día a día. Doctor Porras, és evident la pregunta. A qui s'adreça aquest curs? Qui s'hi podria apuntar? Pues realment a tothom que estigui interessat en el món de la trombosi i l'autoimmunitat naturalment es pot apuntar, però especialment està adreçat pues al personal d'urgències, als metges d'atenció primària, medicina interna, cardiologia, hematologia, reumatologia. Realment l'avantall de persones que es poden apuntar és molt, molt gran. Inclús, bueno, hem parlat de l'embaràs, pues els ginecòlegs també hi participarien o podrien apuntar-se, i nosaltres tenim també un especial interès que els nostres metges interns residents s'apuntin a aquests cursos, perquè estan especialment dirigits a ampliar els seus coneixements i, bueno, i engrescar-los en que coses tan aparentment complexes com són les malalties autoimmunes, pues, bueno, no són tan difícils i te les expliquen i pots treballar-les, no? Sí, parlem de places, hi ha un nombre limitat de places d'inscripció? Sí. Aquí sí que hauríem de sí, no, de hecho, es una pregunta muy interesante, porque la parte teórica en sí, tenemos una capacidad de aula de aproximadamente unas 40-50 personas, pero el taller sí que son plazas limitadas. ¿Por qué? Porque son grupos pequeños de 6 personas que irán rotando por las 6 diferentes estaciones clínicas de trabajo. Entonces, tienen que ser grupos pequeños para precisamente dar margen a que puedan realizar las pruebas, manejar la ecografía, la sonda, en el diagnóstico de los talleres que hemos explicado. Aquí sí que son plazas limitadas, son por estricto orden de inscripción. Los primeros 36 tendrán derecho a participar en el taller, y luego ya pues solo a la parte teórica, porque no da margen, ¿no? Para ya quisiéramos poder hacer más, pero para que sea de utilidad tienen que ser grupos pequeños. Doncs la cosa és apuntar-se el més aviat possible, i la pregunta, evidentment, no en pot ser una altra. Qui es vulgui inscriure, com ho pot fer? Sí, mira, lo pueden hacer mediante el QR que está en el díptico, en el dorso del díptico. Hay un QR que realmente es un link al formulario de inscripción de formación continuada de nuestro hospital. Este díptico está colgado en la web del hospital al entrar como una noticia, y también en el área de medicina interna y en la web del Colegio Oficial de Médicos de Tarragona también podéis encontrarlo para hacer la foto con el móvil, y os llevará el link para
poden inscribir-se. És gratuït, eh? O sea que... És a l'apartat de formació del Col·legi de Metges podeu trobar l'enllaç que el doctor Riesco mencionava. Anem acabant, però m'agradaria fer-te una pregunta, doctor Porras, abans de finalitzar, perquè ho has comentat abans, no? Que les malalties autoimmunes tenen la seva complexitat, però com pot ser, o en aquest cas... com és aquesta evolució? Perquè sembla que els tractaments han pogut evolucionar en els darrers anys. Com està ara mateix aquest tema? Bueno, aquesta és una molt bona pregunta, perquè la veritat és que les malalties autoimmunes fins fa 10-15 anys el tractament estava com molt, era molt clàssic, era un tractament en base a uns immunosupressors que era la prednisona i algun ahorrador de corticoides, perquè la prednisona, com tothom pràcticament sap, feta servir a llarg termini té molts efectes secundaris, però aquest tractament clàssic era un tractament que el mateix s'aplicava a un artritis reumatoide, que a un lupus, que a una esclerodèrmia. O sigui, eren tractaments immunosupressors generals i tu apretaves més o menys dependent de cada cas. Què està passant ara? Que estan apareixent medicaments dirigits a malalties concretes i això està canviant molt el tractament d'aquestes malalties, perquè ja no estàs tractant de forma general la malaltia, sinó que tens un tractament pel lupus, tens un tractament per a la malaltia de Churg-Strauss, tens tractaments dirigits directament a la malaltia, i això pues, que està evolucionant relativament ràpidament en els últims anys ha de canviar molt, perquè són tractaments més efectius, menys tòxics i bueno, dirigits contra algun concret i no en general, no, com fèiem fins ara. Doctor Riesco, doctor Porras, moltíssimes gràcies per ser un cop més als Compodcast per explicar aquest curs i molta sort i molt d'èxit en aquesta 15a edició. Gràcies a ti. Moltes gràcies. Doncs ja ho sabeu, si us voleu inscriure, com mencionava el doctor Riesco, al web de l'Hospital Joan 23 trobareu el link d'inscripció i també al web del Col·legi de Metges en l'apartat de formació trobareu aquest enllaç per poder-vos inscriure. Recordeu que les places són al voltant d'una quarantena, 46 si no tenia mal entès, eren 46 places? 50 en la part de teòrica, 50 places 36 en el taller. 50 places teòriques, 36 en el taller pràctic, així que no us adormiu. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos i veure'ns. Ens sentim i ens escoltem en un proper Compodcast ben interessant. A reveure!